Aquest cap de setmana s'allarga amb la celebració del Dia de Nadal. Són dies en què els nens són protagonistes i un bon lloc perquè gaudeixin de les vacances és el Festival de la Infància. Enguany el Saló celebra el seu 50 aniversari ple d'activitats, que giraran entorn diversos eixos com la música, l'alimentació saludable, els animals, els esports i el medi ambient. L'òpera és un gènere que pot agradar a tota la família. Ho comprovareu si veniu a veure Cendrillon, el gran teatre del Liceu. Aquest conte de fades en partitura de Jules Massenet ret homenatge a la Ventafocs de Perrault i ens endinsa en un univers de princeses, màgia, humor i poesia. És brutal! I seguim amb propostes pels més petits, perquè els personatges del Super 3 salten de la televisió a l'escenari del Teatre Victòria. Heu de dir-vos com faig jo, no tinc por de res. Super 3, el musical, porta la família Super 3 i les seves cançons més populars a un castell embruixat, on viuran un munt d'aventures plenes d'humor i emocions. Tots som tan originals, no trobareu pas. I tanquem aquest cap de setmana amb la música del Festival del Mil·lenni. Aquests dies passen per Barcelona Rosana, Lori Meyers, The Pepper Potts, Diana Navarro, Paloma San Basilio i Carlos Núñez. Bon Nadal i feliç cap de setmana!